Desallotjada per precaució la finca número 11 del carrer Canigó, després que la reunió d'ahir de l'alcalde amb els veïns, alguns manifestessin la seva preocupació per l'aparició d'unes esquerdes. Avui s'ha realitzat una inspecció de bombers i tècnics municipals i s'ha procedit al desallotjament preventiu. L'alcalde Xavier García Albiol ha anunciat que demà començaran les inspeccions a les 22 finques afectades per l'esfondrament parcial del número 9 del carrer Canigó. Es farà mitjançant la contractació per part de l'Ajuntament d'una empresa especialitzada. S'inspeccionaran 400 habitatges i es començarà pels blocs 7 i 11 del carrer Canigó. És la notícia més destacada d'aquest dimarts 20 de febrer, però tenim altres temes que destaquem al sumari. Licitats els projectes d'urbanització dels vials i places en el marc del projecte de l'àrea residencial estratègica de l'Estrella a Coll i Pujol. Un pas previ perquè les obres s'adjudiquin a l'empresa encarregada de fer els treballs que es preveu que comencin després de l'estiu. La urbanització implica habilitar una gran zona verda de 12.000 metres quadrats i garantir una circulació accessible per vehicles i vianants. 15 detinguts en un dispositiu policial desplegat avui contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues a l'àrea metropolitana. Durant la intervenció s'han dut a terme 21 escorcolls a municipis com Badalona, Sant Adrià de Besòs i Vallgorguina. La investigació continua oberta i està tutelada pel jutjat d'instrucció número 4 de Badalona. La jornada solidària Juga per les nenes valentes, organitzada per recaptar fons per un equip femení del Líban i que estava prevista pel 3 de març a Badalona, finalment es farà el 10 de març a Girona. L'organitzador, la llibreria Bacus, havia anunciat en un principi que la jornada aniria vinculada a un partit de la Lliga Femenina Challenge, però finalment serà en l'entorn de la 12a jornada de l'esport femení de Girona, amb un Uni Girona Perfumeries Avenida com a teló de fons. Fetes les presentacions dels temes que tenim per avui, comença el Badalona Notícies Vespre. Bona nit. Ens traslladem a aquesta hora fins al carrer Canigó perquè un nou edifici ha estat desallotjat per l'aparició de noves esquerdes. Això ha precipitat la decisió de l'Ajuntament per inspeccionar demà mateix tot el tram d'habitatges de la mateixa promoció del que es va esfondrar fa tot just dues setmanes. Berta Soler, bona nit. Bona nit, Àlex. Exacte, l'Ajuntament ha decidit prémer l'accelerador en la gestió de la crisi dels habitatges de l'illa que formen els carrers Canigó, Llauges Marc i Llafià, aquí al barri del Raval. I és que aquesta tarda, com dèieu, s'ha produït un nou desallotjament, concretament al bloc número 11, per l'aparició d'esquerdes en els baixos i en l'àtic. L'avís l'hauria donat un veí ahir en la reunió que l'Ajuntament va organitzar amb els veïns, les famílies dels 420 habitatges d'aquest tram. En la trobada, l'alcalde els hauria demanat, els hauria alertat de l'aparició d'esquerdes en els seus domicilis. Los vecinos de abajo, de los bajos, dijeron que había una grieta y que entonces hoy irían los de bomberos a verla. Y se ve que era importante. Y entonces a partir de las 5 de la tarde nos han avisado de que tenemos que desalojar. Yo he subido al ático y hay grietas. Tengo grietas en la entrada y en una habitación. Davant del neguit i la preocupació de molts veïns del veïnat, l'alcalde Xavier García Albiol ha decidit inspeccionar exhaustivament casa per casa demà mateix davant del neguit i per responsabilitat i sensibilitat, diu, del patiment que estaven vivint molts veïns.
No podíem estar aquí esperant una setmana o quatre dies, com era el que inicialment teníem previst i havíem acordat amb els veïns. És una qüestió de responsabilitat i una qüestió de sensibilitat. I és com actuarem, però és la nostra obligació. Per tant, demà començaran les inspeccions de l'empresa especialitzada contractada per l'Ajuntament de Badalona. El consistori assumirà el cost d'aquestes inspeccions que, com dèiem, està previst que es facin demà mateix i que comencin pels edificis número 7 i 11, que semblen ser que són els que estarien més afectats. L'alcalde també ha explicat aquesta tarda en roda de premsa que ha pogut parlar amb la consellera de Territori, Esther Capella, qui li hauria assegurat, explicat, que estarien estudiant fórmules de col·laboració econòmica per a aquesta emergència. De fet, el Departament de Territori ha anunciat aquesta mateixa tarda la creació d'un gabinet de seguiment permanent per la crisi aquí al carrer Canigó, en el qual aquest gabinet també hi participaria en l'Agència d'Habitatge de Catalunya i la Secretaria d'Habitatge. Finalment, el que també us podem explicar és que de la vintena de famílies desallotjades aquesta tarda aquí al carrer Canigó, només 3 han requerit alternativa habitacional a l'Ajuntament. Gràcies, Berta. A banda dels desallotjats aquesta tarda, els veïns de la resta de finques que s'inspeccionaran es mostren preocupats per com es costejaran les obres que se'n puguin derivar. Més enllà de les accions de l'Ajuntament, reclamen a la Generalitat que es responsabilitzi de la situació i els ajudi. Necessitem respostes per la seva part, perquè ara mateix, segons el que diuen, l'Ajuntament no té competències, no té calés i sembla que ha de ser la Generalitat. Jo no sé qui ha de ser, però estem parlant de la seguretat dels ciutadans i necessitem respostes i accions immediates. I davant d'aquests fets, el PSC de Badalona ha demanat una junta de portaveus extraordinària. El president del grup municipal, Fernando Carrera, s'ha mostrat crític amb la gestió de l'executiu local. Considera que la decisió anunciada avui d'inspeccionar les 22 finques afectades a través d'una empresa contractada pel mateix ajuntament arriba tard. Carrera critica la inacció del govern dels populars, que diu només ha tirat pilotes fora sense ser capaç d'arribar a un acord amb la Generalitat pel que fa a les revisions als immobles. Els socialistes asseguren que l'executiu té eines per actuar de forma immediata, però que la seva capacitat de reacció ha anat tard. La proposta és bona? Demanar que ara mateix es facin les inspeccions a càrrec d'una empresa contractada a l'Ajuntament? Sí, és bona. Això havia d'arribar avui? No, això havia d'arribar abans. I jo he sentit a l'alcalde parlar moltes vegades, ara mateix, d'immediatesa. Immediatesa no és esperar del dia 7 al dia que som avui. Però que la Generalitat no faci la feina no vol dir que l'alcalde es pugui parapetar darrere d'aquestes declaracions. Insisteixo en una que va fer l'altre dia. Ara la gent diu que no posarà ni un duro. Si el que estem fent és assenyalar la Generalitat, escolta, arregla l'urgent i després ja passaràs comptes amb qui calgui. Després de l'estiu començarà la urbanització de vials i places en el marc del projecte residencial al solar de l'antiga fàbrica L'Estrella, al barri de Coll i Pujol. Allà s'hi preveu edificar 300 pisos privats i públics a parts igual, tot i que els tràmits per construir-hi els primers estan més avançats. Els projectes d'urbanització de la zona s'acaben de licitar. Un pas previ per tal que les obres s'adjudiquin a l'empresa que ha de realitzar-les i que es preveu que es conegui el juliol. La urbanització passa en part per habilitar una gran zona verda de 12.000 metres quadrats i per garantir una circulació del tot accessible tant de vehicles com persones. Aquestes actuacions s'iniciaran en paral·lel a la construcció de les primeres promocions privades d'habitatge, al setembre. El global del projecte hauria d'estar enllestit en 3 anys. Les peces d'aquest puzzle han d'encaixar, perquè el que no pot passar és que ens trobéssim, per exemple, amb un nou edifici d'habitatges construïts que no es pogués donar llicència d'ocupació perquè no està acabada la urbanització i que, per tant, aquells habitatges quedarien tancats o buits durant un temps. Farà goig perquè és una urbanització amb la previsió de circulació de carrils bici, de carrils bus, de voreres amples, d'accessibilitat absoluta per qualsevol col·lectiu. L'àrea residencial estratègica de l'Estrella es troba limitada per la Rambla de Sant Joan i el torrent de la Vall-llòria, entre d'altres vials, que veuran un canvi important de fesomia. En aquest nou espai habitat de la ciutat està prevista la construcció del nou edifici de l'escola Ventós Mir. El subsol del terreny amaga restes arqueològiques romanes i també el dipòsit d'aigües pluvials.
Pràcticament al costat de l'àrea residencial de l'Estrella, però a l'altre costat de l'autopista s'ha de construir el lateral de la C31. Tots dos projectes estan gestionats des del mateix consorci i també n'ha parlat el seu gerent, Francesc López Guardiola, apuntant una xifra, 12 milions d'euros. Són els diners de les arques públiques per a les expropiacions d'habitatges que s'enderrocaran per construir el lateral de l'autopista al barri de Sant Cris. El consorci de l'àrea estratègica de Sant Cris, que ho gestiona, aprovava el 31 de gener el projecte de taxació que ha d'acabar fixant quants diners rebrà cadascuna de les 63 famílies afectades. El pressupost es reparteix a parts iguals entre la Generalitat, a través de l'Incasòl, i l'Ajuntament de Badalona. En un màxim de 2 mesos, el govern local ha d'aprovar inicialment el projecte d'expropiació per taxació conjunta necessari per tal que comencin les trobades amb el veïnat. Un cop feta aquesta aprovació inicial, comunicarem a tots i cadascun dels afectats quina és la valoració que fem de la seva propietat o de la seva la finca on viu o la finca on té l'activitat, quina és la valoració econòmica que fem i la proposta d'expropiació. I la proposta les propostes que poden sorgir, és a dir, un senyor que tingui una propietat que, jo que sé, que valgui 200 i li podem oferir un habitatge de 150, doncs oferirem un habitatge de 150 més la diferència. Canviem de tema. Un total de 15 persones han estat detingudes en el dispositiu policial que s'ha desplegat avui contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues a l'àrea metropolitana de Barcelona, principalment droga i haixix. Segons ha informat el cos policial, durant la intervenció s'han dut a terme 21 escorcolls a municipis com Badalona, Sant Adrià de Besòs i Vallgorguina. La investigació, tutelada pel jutjat d'instrucció número 4 de Badalona, continua oberta i sota secret d'actuacions. En el marc d'aquesta actuació s'han dut a terme diverses entrades i registres a naus industrials i també als domicilis dels investigats. Al dispositiu hi han participat un centenar d'agents, tant de la Comissaria d'Investigació, del ZARRO, Seguretat Ciutadana i la Unitat Canina. L'operatiu també inclou el delicte de defraudació de fluid elèctric. I aquest matí s'ha activat un altre dispositiu, en aquest cas contra la venda ambulant il·legal, el conegut com a Mercat de la Misèria. En l'operatiu conjunt hi han intervingut una quarantena d'agents, entre Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Guàrdia Urbana de Badalona i també la Policia Local de Sant Adrià de Besòs. L'actuació s'ha efectuat a l'avinguda Marquès de Montroig, amb el carrer Primavera, al barri del Remei, sota el pont de l'autopista, al límit amb Sant Adrià. Durant l'operatiu s'han identificat 12 persones, a 3 de les quals s'ha ordenat expulsió per situació irregular i s'han aixecat 4 actes per venda ambulant. La majoria del material decomissat ha estat roba, complements, maletes i joguines. Posteriorment, operaris de la brigada municipal s'han encarregat de recollir tots els productes que han quedat escampats a la via pública amb 3 camions. Un dispositiu de reforç que, recordem, és fruit de la col·laboració entre els cossos policials de Badalona i Sant Adrià per augmentar la presència policial i els controls als barris fronterers. Més notícies. Les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària SAT han presentat una instància a les oficines del Viver per reclamar jornades i salaris dignes. Asseguren que les condicions actuals precaritzen un servei que atén 1.500 usuaris a Badalona. Des del sindicat Comissions Obreres han convocat assemblees durant tot el dia d'avui i una vaga parcial el 27 de febrer. La previsió és aturar el servei d'atenció domiciliària durant 4 hores el pròxim dimarts. D'aquesta forma, les treballadores volen reivindicar la feina que fan diàriament acompanyant col·lectius vulnerables. I és que, segons denuncien, malgrat les condicions precàries actuals, com contractes parcials o salaris baixos, la patronal només els ha ofert un augment salarial d'un 0,5%, una pujada que titllen d'insuficient. No nos podemos conformar con 0,5, porque es que no llegamos a final de mes. Porque hay trabajadoras que las tienen a jornadas parciales, que a lo mejor están a 20, 25 horas y con esos sueldos no llegamos a fin de mes. Nos accidentamos movilizando a una persona mayor y no nos reconocen las bajas y cuando nos reconocen las bajas no nos dan el 100% de las bajas.
Alhora denuncien que el conveni col·lectiu que es va començar a negociar l'octubre del 2022 per millorar les seves condicions laborals es troba paralitzat per discrepàncies a la taula de negociació. De tota aquesta situació demanen que es responsabilitzi BCA. Des de l'ENS, però, puntualitzen que l'empresa privada que gestiona el servei, Domusvi, són els adjudicataris del servei guanyat en concurs públic. Nosotros dependemos de una empresa privada que a su vez depende de Badalona Serveis Asistencials, BCA, que a su vez es una empresa pública y que no pueden desentenderse de la situación. Tienen que actuar, y actuar significa saber qué es lo que está sucediendo en el sector, saber cuáles son las reivindicaciones de este colectivo. L'aturada parcial del pròxim dimarts només serà la primera vaga que organitzarà el col·lectiu. Asseguren que si no s'escolten les seves reivindicacions, continuaran fins a aturar el servei al complet. Les restriccions per sequera que prohibeix reomplir les piscines no afecten de moment a l'únic hotel que compta amb aquesta instal·lació a la ciutat, el Marina Badalona. I és que aquest no l'ha buidat en els darrers mesos. Malgrat les crítiques que les limitacions actuals han suposat en el sector hoteler, des de la direcció del centre consideren que són adequades donada la gravetat de la situació. La piscina de l'hotel compta amb un sistema de recirculació que els ha permès mantenir l'aigua de manera adequada a la piscina i no haver-la d'omplir en el context actual. Nosaltres, en aquest cas, sí que tinc que dir-te que nosaltres no vam buidar la piscina, vull dir, la mantenim exactament igual, l'únic és que no reomplim. Nosaltres tenim un sistema de recirculació d'aigua, del qual ens permet doncs, mantenir-la, i amb els controls que fem habitualment, de control que l'aigua sanitàriament estigui en bones condicions. Amb tot, una adversitat que se'ls hi presenta és la possibilitat que plogui fang o succeeixi qualsevol altre contratemps que afectés la qualitat de l'aigua i aquesta no es pogués recuperar. En aquest cas, no podrien reomplir la piscina. També que les restriccions puguin esdevenir més estrictes si la situació de sequera no millora. De ser així, les limitacions a l'hora de fer ús de l'aigua afectarien els clients també en altres aspectes. I començant des que el client no pugui, com dèiem abans, tenir un servei amb el qual ell ha contractat en el moment de fer una reserva, però no només entrem en això, sinó també els serveis que dintre de la seva habitació pugui tenir, a nivell de dutxes, a nivell de banyeres, a nivell d'aigua. Tot absolutament comporta un risc per nosaltres, per als clients que puguin fer la reserva. Una alternativa pels qui decidissin buidar la seva piscina és omplir-la d'aigua de mar tractada. Així tot, el director de l'hotel assegura que de moment han rebutjat aquesta alternativa perquè no compten amb la maquinària necessària i per la dificultat de portar l'aigua fins a la planta 14, que és on es troba la piscina. L'Ajuntament ha dotat de desfibriladors automàtics tots els casals de gent gran municipals de Badalona. A més, aquests aparells també s'han instal·lat als vehicles de la Guàrdia Urbana i els agents del cos rebran una formació específica sobre l'ús d'aquests per actuar davant una aturada cardíaca. A banda de la instal·lació dels desfibriladors, durant les pròximes setmanes es realitzaran sessions informatives a càrrec de Protecció Civil de l'Ajuntament, on s'explicaran els passos a seguir en cas d'una situació d'emergència davant una aturada cardíaca i quan i com fer ús d'aquests aparells. Missió conjunta entre l'ONG Badalonina Open Arms i World Central Kitchen per obrir un corredor humanitari marítim a la Franja de Gaza des de Xipre. L'objectiu de la missió és pal·liar la crisi humanitària que pateix la població civil palestina. El vaixell Open Arms es troba des de divendres atracat al port de Làrnaca, a Xipre, amb tones de menjar, aigua i material sanitari a bord. Allà, amb dues organitzacions, treballen conjuntament aportant estructura i recursos que puguin garantir l'arribada de l'ajut humanitari. Des d'Open Arms afirmen que es tracta d'una missió d'alta complexitat que fins ara no s'ha aconseguit dur a terme, tot i que el Ministeri d'Exteriors d'Israel anunciava el passat 20 de desembre l'obertura d'un corredor humanitari marítim per la Franja de Gaza des de Xipre, que estaria subjecta a una inspecció de seguretat coordinada per Israel. Recordem que la present missió, la número 109, es va iniciar la setmana passada quan l'Open Arms va salpar carregat de tones de menjar i aigua rumb a Xipre després de 20 dies de bloqueig administratiu a Crotona, Itàlia. Aquesta és la segona missió humanitària que Open Arms fa en aliança amb World Central Kitchen, l'organització fundada pel xef José Andrés. La primera es va fer al maig del 2022, quan el PUC va desembarcar més de 100 tones d'aliments a la regió d'Odessa, a Ucraïna.
El curtmetratge Apartamentos Paradiso, escrit i codirigit pel badaloní Víctor Jiménez i el reusenc Andreu García, ha estat seleccionat per la secció oficial de la 27a edició del Festival de Màlaga. Un film que barreja el drama amb la comèdia i es mou entre la tendresa i l'extravagància. La idea inicial va sorgir durant l'etapa universitària dels quatre creadors, entre els quals també hi ha el badaloní Pol Subirà, encarregat de la direcció de fotografia, i l'Adrià Gómez. L'estrena oficial serà el 3 de març al cinema Albéniz de Màlaga. El Xumi és el resignat conserge dels estiuencs Apartamentos Paradiso. Ha convertit la detecció de metalls en una il·lusió gairebé màgica que l'ajuda a suportar el seu dia a dia. Aviat es creurà amb el Sergi, un nen a qui convertirà en l'ajudant perfecte per crear una fantasia que li doni sentit al final del seu estiu. Aquesta és la sinopsi d'Apartamentos Paradiso, el primer film dels directors Víctor Jiménez i Andreu García. Una obra de 23 minuts que explora la relació d'amistat impossible entre un infant i un adult aparentment poc venerable. La idea parteix dels estius d'infantesa en família i de les seves amistats efímeres. Quan vam començar a tenir la idea, nosaltres al principi quasi que ens vam aferrar més a aquests factors estètics i atmosfèrics, com era l'estiu, els colors de l'estiu, i és veritat que tot això va sorgir perquè entre nosaltres quatre doncs, vam començar a compartir les típiques fotografies fetes amb una càmera compacta digital que teníem de les nostres tietes, àvies, escenaris estiuencs, que si bé no eren ideals, doncs nosaltres li trobàvem com una gràcia, un magnetisme. Inicialment, els creadors volien que Apartamentos Paradiso fos un llargmetratge i van iniciar una campanya de micromecenatge per fer-ho possible. Finalment, però, l'obra va acabar esdevenint un curt. Durant la fase inicial del projecte, l'equip van comptar amb una tutorització i acompanyament de professionals del cinema com la directora badalonina Carla Simón. Apartamentos Paradiso s'estrenarà diumenge 3 de març a les 4 de la tarda al cinema Albéniz de Màlaga i es podrà tornar a veure el 6 de març a les 8 del vespre al Centro Cultural María Victoria Atencia de la mateixa ciutat. Supermercats Condis patrocinen els esports. La jornada solidària Juga per les Nenes Valentes, que té per finalitat recaptar fons per l'equip de bàsquet femení del camp de refugiats de Xàtila, al Líban, no es jugarà finalment a Badalona. Aquesta iniciativa que organitza la llibreria Bacus i que està vinculada al llibre Aliades, escrit per la periodista Txell Freixa, va ser anunciada en un inici pel 3 de març al Palau Olímpic, abans de la disputa del partit de Lliga Femenina Challenge entre el Joventut i el Real Canoe madrileny. Però finalment, l'organització ha decidit traslladar la jornada a Girona el pròxim 10 de març. Comptarà amb la presència de l'equip de bàsquet femení de Xàtila, que farà una estada a Catalunya, i la jornada estarà emmarcada en la 12a jornada de l'esport femení de Girona, que culminarà amb un partit de totes entre l'Uni Girona i el Perfumeries Avenida. El juvenil del Club Futbol Badalona va caure derrotat clarament davant el Mallorca per 3-0. Precisament el rival balear serà l'adversari dels escapulats a les semifinals de la Copa del Rei. El resultat final va ser massa ampli pel que es va veure en el terreny de joc. Sobretot a la primera part, que va ser molt igualada i on el conjunt de Genís San Pietro no va mereixer marxar perdent el descans. Les dues dianes posteriors dels mallorquins van arribar en el segon període i la tercera ja va ser a les acaballes del maig. Les conclusions finals de cara a la Copa del Rei són bastant clares. Tots dos equips arribaven de disputar un partit en pròrroga als quarts de final de Copa i el Badalona va acusar molt més l'esforç. El conjunt balear serà un rival molt potent a les semifinals, però el Badalona ja ha demostrat el seu esperit competitiu i no ha dit la darrera paraula ni molt menys per l'enfrontament del 6 de març. La veritat que no hem pogut ni canviar la cara i el vestuari era com un enterrament una mica, no? I al final això passa quan l'equip té la mentalitat que té, no? Que vens a guanyar, que estàs en un núvol realment, però que segueix sense agradar perdre. I avui crec que és un partit per sortir dolguts, per sortir ferits i per aprofitar tota aquesta energia, ràbia o com li vulguis dir, per treballar i ser millors d'aquí dues setmanes. Encara no se sap quina serà la seu de la final a 4 de la Copa del Rei. És d'esperar que aquesta mateixa setmana la Federació Espanyola pugui determinar l'escenari de la competició.
El clàssic de futbol americà entre pioners i dracs que es va viure dissabte al complex esportiu l'Hospitalet Nord va acabar sent un dels més igualats de la darrera dècada. Els dos equips són històricament els que acumulen més títols, però ja fa anys que els pioners no guanyen un partit al seu etern rival. Aquesta vegada tampoc va ser excepció, però la igualtat fa pensar que els pioners han tornat a ser un rival a tenir en compte. I els Badalona Dracs van importar-se la quarta victòria consecutiva a la Lliga Nacional de Futbol Americà amb un 28-34 a domicili davant dels pioners. Un partit que va estar molt disputat i que va omplir les grades del complex de l'Hospitalet Nord. Amb les anotacions de Rebei Bonboner, David Martínez i l'hat-trick del Fayalo per part dels Dracs, els badalonins marxaven a casa amb una victòria més, tot i que no va ser fàcil amb un Hospitalet al davant que volia agafar les rendes del maig. A la segona part, l'equip de pioners, amb el seu nou fitxatge de quarterback, doncs ha millorat moltíssim, que és una cosa que els veteranos de Dracs que teníem la rivalitat aquesta feia molt de temps que no teníem i jo crec que millora el futbol nacional. La moneda es podria haver decantat pel nostre costat. Vull dir, al final estem motivats perquè sabem que hem disputat contra Dracs, que portava molts anys dominant la Lliga, i hem disputat el partit, i això ens dona aquesta victòria moral de saber que si continuem per aquest camí, Saragossa, Mallorca i Pagesos, doncs es poden guanyar tal com hem jugat avui. Ho estàvem comentant amb un germà, que portem a l'equip 20 anys, i home, és maco, no? Perquè més feia com 5 anys o 6 que no així competíem de tu a tu, i és maco. S'ha intentat una mica netejar la part arbitral, però bueno, la resta tot bé, o sigui, ha estat un gran partit, jo crec. Una situació que feia molts anys que no es vivia. El clàssic no era tan clàssic, però aquest dissabte els pioners van tornar a plantar cara com ho feien anys enrere. Una bona notícia pel futbol americà català i també estatal. Amb els esports acabem recordant que poden seguir informats al portal de notícies bdncom.cat i també a les nostres xarxes socials. Gràcies un dia més per la seva confiança. Molt bona nit.